Bon dia, lletraferits. Avui us porto un nou vídeo en què analitzarem com parla una persona coneguda, i en aquest cas serà el jugador del Futbol Club Barcelona, Gerard Piqué. L'últim vídeo que vaig fer d'aquest tipus va tenir força èxit, us va agradar bastant, i per tant crec que és una manera interessant de fer-vos arribar la llengua catalana i concretament la versió normativa de la llengua catalana, perquè no és només la norma, allò que es podria considerar llengua catalana, sinó que aquells dialectes i aquella riquesa que no està estandarditzada també és un tresor que hem de tenir en compte. Abans de continuar amb el vídeo volia fer un petit incís, i és que ara fa molt temps que no feia propaganda dins del meu mateix canal, i res, si us podeu subscriure m'ajudareu moltíssim. Ja hem superat la fita dels 1.200 subscriptors, feia temps que no ho recalcava, i estic molt content amb els resultats que està tenint un canal tan concret que tracta un tema tan específic com la llengua i la literatura catalana, a més d'una manera així mig tècnica en alguns casos, i res, estic molt content. I també volia dir-vos que si compartiu el vídeo m'ajudareu moltíssim, i si li doneu un m'agrada encara m'animareu més i llavors ja aniré volant pels carrers de Tivissa. I també voldria recalcar que no és un atac a la persona de Gerard Piqué, sinó que és una manera d'aprendre gràcies a que ell és famós i que això pot fer que més gent s'interessi per aquests vídeos. Jo no tinc res en contra d'ell, i és més, jo crec que és una persona molt oberta, molt simpàtica i que té moltíssimes virtuts. I a més, cal comentar que és una persona que s'expressa molt bé. I això l'altra vegada també ho vaig comentar al final del vídeo, però hi ha gent impacient que ja es va enfadar abans d'arribar a les meves últimes paraules, que comentaven precisament això, que no és un atac, sinó que és una manera d'aprendre, i res, només volia tornar a recalcar això per la gent que té la pell tan fina. I res, Gerard Piqué no necessita cap presentació, així que directament començarem amb l'anàlisi de com parla. Anar veient com els diners van incrementant, és algo divertit. En aquest primer fragment hem pogut escoltar és algo divertit, i això ho podríem substituir per és una cosa divertida. És a dir, la paraula algo en català normatiu no és correcta. He pogut viure tot això de molt a prop, doncs està clar que és algo especial per mi. D'aquest altre tros de vídeo el que podríem destacar-ne és que la forma està clar no seria normativa i hauríem d'utilitzar és clar. Quan volem dir que una cosa és evident, doncs diem és clar. Està clar no seria gens recomanable i de fet seria una incorrecció. I això ho diu l'Optimot. Està aquí, ara us ho posaré a la pantalla. És una cosa oficial. He vist diferents mans, no només aquesta, n'he vist unes quantes més. Ja sé per on vols anar. En aquest cas és un error molt més subtil, i és que aquí s'ha obviat i per tant fa falta, cal posar el pronom feble en, que substitueix un complement directe indefinit, que aquí precisament seria el mot mans. La frase d'abans més o menys deia he vist unes quantes mans, i després ell diu he vist unes quantes, però fa falta, cal posar el pronom feble davant, i per tant seria n'he vist unes quantes, l'oració correcta, l'oració normativa, l'oració que hauríem de fer servir en un examen oficial. Els pronoms febles en general, i sobretot les combinacions de pronoms febles, són en el llenguatge oral complexes. Aquí també ens estem acostumant a anar de 5 en 5, Doncs no ens acostumem tant, perquè després arriben els... Aquí l'error seria que no és correcte utilitzar el pos o el pues en català. Haurem d'utilitzar en tot cas el doncs, i mai en el sentit causal. Jugo amb els amics, doncs m'ho passo molt bé, no seria correcte. És a dir, no es pot fer el calc literal del castellà del pues. En castellà sí que és correcte utilitzar el pues de manera causal, en canvi en català el doncs no és una frase normativa, no és una construcció que s'accepti. Haurem de dir jugo amb els amics perquè m'ho passo molt bé amb ells. En resum, quan el doncs equivalgui a per tant és correcte, i en canvi quan equivalgui a per què és incorrecte. Piqué diu pues no ens acostumem tant, i el que es podria dir és doncs no ens hem d'acostumar tant perquè les coses poden canviar. Espero que hagi quedat clar, i si no teniu la secció dels comentaris i també l'Optimot, que com ja sabeu la majoria de vosaltres és una eina molt útil per les consultes lingüístiques i els dubtes freqüents que podem tenir. Seguim amb el següent fragment. Si no és així, no? Ara estem tenint una molt bona època, anem a disfrutar-la, anem a aprofitar-la, però sabent que algun dia perdrem i... Una cosa que s'hauria de comentar pel que fa a l'ús del verb disfrutar és que aquest verb no és normatiu, no s'accepta, i per tant hauríem de dir gaudir, anem a aprofitar-la, hauríem de fer servir altres sinònims. El sinònim més pur seria gaudir. La combinació anar a més infinitiu no és correcta com a perífrasi d'imminència, i per tant hem d'intentar utilitzar altres sinònims. Es pot substituir per un verb que sigui en futur, que estigui en present, o un imperatiu també aniria molt bé.
Gaudim-la, aprofitem-la, aquesta bona temporada. La gent ha de veure que és gràcies a les inversions, gràcies a aquests diners que donen la possibilitat de que tinguin esperança de poder tenir una vida normal. En la frase, aquests diners que donen la possibilitat de que, doncs aquest de que seria incorrecte, és aquests diners que donen la possibilitat que se salvin moltes vides, per exemple. Però davant de la conjunció que sempre cau la preposició, i això és una regla que cal memoritzar. Per tant, quan vegem la combinació de que, ja hem d'estar a la guait. Algunes vegades serà una combinació totalment correcta i en d'altres, quan sigui una preposició més una conjunció, serà una combinació agramatical. Per exemple, el joc de què m'has parlat abans m'encanta. Aquesta frase seria correcta, perquè es pot substituir per el qual. El joc del qual m'has parlat abans m'apassiona, m'encanta. I res de traferits, en conclusió volia comentar-vos que espero que el vídeo us hagi agradat, que hàgiu passat una bona estona i sobretot que hàgiu après, perquè per a mi això és el més important. I si algú s'ha ofès després de totes les advertències que he fet, doncs no passa res, que es compri una miqueta de crema i se la posi pel cos, que segur que li anirà bé per la circulació. Salut i molta força al Canut!